Per la mare de Trot, avui a l'hipòdrom de Son Pardo s'ha fet l'edició número 48 del trofeu Criterium de 2 anys que ha acabat amb Guacamole i Toni Frontera com a campions. El manador i el seu cavall, amb el dorsal número 7, eren els grans favorits per guanyar la cursa i ho han demostrat des del començament i fins al final. Goliath de Clide i Jean Star han completat el podi. Això sí, sense crear problemes, en cap moment el gran guanyador. Els contraris no són fluixos. Quan arriben els criteriums, la gent té els cavalls a punt. És veritat que ha estat relativament fàcil, perquè el cavall és molt bo. Però, bueno, m'esperava més difícil.